La política medioambiental ha de ser prioritària perquè el patrimoni natural forma part del patrimoni nacional. I avui l'ésser humà té una gran capacitat per transformar el medi ambient del qual depèn la seva supervivència i la de tota la resta dels éssers vius i els nostres recursos hídrics, geològics, etc. I això ens proporciona un gran poder, però alhora ens afegeix una enorme responsabilitat. I és que la nostra actuació sempre ha de garantir el manteniment de la biodiversitat i el funcionament sostenible dels ecosistemes naturals. El repte actual consisteix a fixar-nos uns límits que igualment ens imposarà la natura si no els sabem trobar nosaltres mateixos. Perquè cal trobar la millor manera possible de conviure amb l'únic planeta que tenim. I és per això que des de Força Catalunya impulsarem l'educació medioambiental per a canviar els hàbits i permetre un ús més sensat dels nostres recursos, com també revaloritzarem la figura del pagès com a actor essencial del manteniment del paisatge, entre altres propostes. Perquè no oblidem que el paisatge d'una nació reflecteix fidelment el seu caràcter i civisme. Siguem els catalans un exemple a seguir.